Bon dia, amics de YouTube. L'episodi d'avui és la segona part del viatge que vam fer per Setmana Santa, Ares i jo. A l'episodi anterior vam acabar a les trinxeres de Bernús i ara continuarem el viatge per l'Ebre i visitarem més indrets de la batalla de l'Ebre, a la Guerra Civil. Primer de tot vam desfer el camí, una pista de terra que ens va portar a les trinxeres i vam anar a cercar la carretera TB-7411. Per als que no hagueu vist l'episodi 1, deixarem un enllaç de la llista de reproducció del viatge a la descripció del vídeo, a banda de més enllaços d'interès. I en breu vam arribar a la carretera, la TB-7411, que ve de Riba-roja i ens porta cap a Massaluca. Aquesta carretera que traspassa aquest massís és una carretera regirada, divertida i, sobretot, molt solitària, amb unes vistes impressionants de la Terra Alta i, de tant en tant, quan es deixa veure, de l'Ebre. Ah, i una coseta, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Durant el trajecte ens vam anar trobant la carretera una mica bruta, amb despreniments de pedres. A banda i banda, tot depenia d'on ens trobàvem el talús. Ens vam aturar en aquest pont, el de la Riera de Sant Pau, a contemplar el paisatge i comentar unes quantes coses. En aquesta vall podies veure la via del ferrocarril actual i com sortia d'un túnel i s'amagava en un altre. I una altra cosa curiosa, aquesta riera a l'arribar a l'Ebre s'anomena Barranc de Barball i era on es trobava l'antic poble de Bernús, del que vam parlar a l'episodi anterior. I una cosa, el nostre viatge el vam fer Ares amb la Magbor Montana X-R1 i jo amb la Ragazza, la Moto Guzzi V85 TT Travel. Vam seguir el nostre viatge, sense pressa, disfrutant la carretera i cada regal que ens oferia el paisatge, de tant en tant esquivant els despreniments, que segurament a una velocitat inadequada es podria tenir un accident. Aquest massís on estem ara s'anomena la Punta del Duc. A mà dreta també hi ha unes trinxeres que dominen la desembocadura del riu Matarganya sobre l'Ebre, però aquestes les deixem per una altra ocasió. Penseu que tota la línia de trinxeres anava d'Amposta a Mequinensa i la primera línia era tot l'eix del riu Algars i Matarganya. On sí vam entrar va ser a la següent entrada de camí. La pista que vam agafar era fàcil, bastant planera, sense gaires dificultats, fins i tot anant carregat amb maletes.
ja vam arribar a la següent visita, l'Observatori de Fauna de la Pobla de Massaluca. Ja heu pogut veure com tot l'altiplà eren terrenys de cultiu d'ametllers i olivers. La caseta d'observació sobre la bassa estava tancada. Jo suposo que si algú està interessat haurà de fer una trucada a l'Ajuntament de la Pobla de Massaluca i preguntar. Ens vam tornar a incorporar a la carretera, la TV-7411, i en breu vam arribar a la següent intersecció. Si haguérem seguit recte, ens hauríem dirigit a la Pobla de Massaluca, però nosaltres vam girar a la dreta, cap a la carretera TV-7231, per tornar cap a l'Ebre. Aquest tram de carretera va ser xulíssim, divertit, una carretera d'aquelles que tens ganes de tornar a passar. Aquesta gran massa d'aigua que van començar a veure era el riu Matarganya desembocant sobre l'Ebre, enxamplat tot pel pantà de Ribarnoja. Ja estàvem arribant al final de la carretera TV-7231 a la Terra Alta, però abans ens vam aturar a l'entrada de l'estació de tren de La Faió, la Pobla de Massaluca, per veure el túnel de La Faió, de l'antiga línia de tren. El pont que continuava el túnel i atravessava el riu va ser demolit per l'exèrcit republicà a la guerra per frenar l'avanç de l'exèrcit feixista, però va ser construït posteriorment ja a la dictadura, fins que el van tornar a demolir quan es va construir el pantà de Ribarnoja i es va fer un traçat nou per a la línia. Vam avançar una mica més i ens vam aturar al costat del càmping de la Pobla de Massaluca, just davant del pont sobre el riu Matarganya, frontera amb Aragó. Ja anàvem a entrar a la franja. El pont sobre el Matarganya ja forma part de la carretera CV-103. El riu Matarganya és un riu que hem conegut a diferents trams del seu recorregut i fins i tot en alguna ocasió ens hem banyat. I en breu vam arribar a La Faió, al poble nou, perquè el vell va quedar enfonsat quan es va construir el pantà de Ribarnoja. Tot seguit vam agafar el carrer que circumval·lava La Faió. El poble de Faió actual són edificis colonials, igual que les colònies que es troben de diversos sectors industrials de la mateixa època. La va construir Enner
quan finalment va quedar enfonsat el poble a l'any 1967. Això va provocar que també es tanqués la mina de carbó que hi havia i va arribar a perdre la meitat de la població. Vam agafar un camí asfaltat, el camí que puja al mirador i a l'ermita de Mare de Déu del Pilar. Aquest mirador és un bon lloc per disfrutar de les vistes del Matarranya i l'Ebre, així com de les comarques de la Terra Alta, la Ribera d'Ebre i el Baix Aragó, Casp. Les muntanyes que tenim darrere nostra eren les que havien vingut de la Terra Alta i tinc ganes ja de tornar a fer una ruta per allí. Des del mirador es veu també el campanar del Poble Vell. Mireu com sobresurt sobre l'aigua. Aquesta zona va ser, a la batalla de l'Ebre, on la República es va desgastar molt, amb moltes pèrdues humanes i de material, fins que al final la 42a Brigada va quedar encerclada a la zona dels Sauts, on anirem després. Si us fixeu, ara a la dreta deixarem l'accés al camí del Poble Vell. Només agafar la carretera CB-103 a uns 200 metres a la dreta tenim l'accés a un grup de trinxeres. La visita no la vam fer i la vam deixar per a una altra ocasió. Nosaltres vam seguir per aquesta carretera, en si una carretera bastant recta i plana, i l'únic que destacava de tant en tant eren les àguiles que veien per la zona. Una carretera solitària, només ens vam creuar amb aquest company en aquest tram. Vam arribar a la carretera A1411. Si haguérem anat a l'esquerra, haguérem arribat a Maella, però nosaltres vam anar a la dreta, direcció Mequinensa. La carretera estava totalment en obres i això li va donar un interès diferent, perquè ja no sabíem què ens podíem trobar. L'accés a la següent visita ens el vam trobar així, amb les obres, i vam haver de passar un talús de terra per accedir al camí.
i vam arribar al Monument dels Sauts, un monument inaugurat el 8 d'agost de 1998 per supervivents de la Quinta del Biberó, un espai per pensar i recordar. Al voltant del monument encara es pot veure entre la vegetació les restes de les trinxeres. Si us fixeu a les muntanyes de darrere el monument, ja a l'altre costat de l'Ebre es veu el castell de Mequinensa, una fortificació d'origen musulmà al segle VIII, a la frontera de l'Àndalus, remodelat a diverses etapes de la seva història. Nosaltres no vam anar a Mequinensa i vam seguir per la carretera N211 direcció Casp. Ens vam aturar a peu de carretera per veure el pantà de Mequinensa des de dalt, la zona que es coneix com a Mar d'Aragó. Ens vam aturar i vam fer una fotografia a Casp i al pont ferroviari que passava per l'antic riu Guadalope, abans de que el desviessin per uns túnels directament a l'Ebre. Passat Casp, vam agafar la carretera A221 i ens vam aturar en una àrea on hi havia un monument del Camí de Santiago, de la variant de l'Ebre, que va des de la seva desembocadura al delta fins a Logroño. En aquesta fotografia estava assenyalant l'Ebre. Vam seguir la carretera fins a arribar a Escadrón, a la comarca de la Ribera Baja de l'Ebre, a Saragossa, i vam seguir fins a la carretera A1404, la qual també ens vam trobar en obres. Vam tornar a l'asfalt quan vam arribar a la carretera N232 i vam entrar al municipi de Zaila, a la comarca del Bajo Martín. Des que estàvem a la Terra Alta, el vent no va parar de bufar en tota l'estona. Quan anàvem entre muntanyes no es notava, però ara que anàvem per aquestes planes es notava més i més. El vent que domina aquí li diuen cierzo, que és el nostre mestral. En breu vam arribar a la intersecció amb la carretera A1307. Volíem aprofitar per omplir la benzinera i quan vam entrar, sorpresa, una benzinera desmantellada, apocalíptica, semblava sortida de The Walking Dead. Vam seguir per la carretera A1307, una carretera que ens vam tornar a trobar en obres. 30 quilòmetres de carretera, plana, recta i monòtona. Us animo a que quan acabi el vídeo entreu a la descripció. Allí trobareu enllaços d'interès, així com els nostres enllaços de Wikiloc, a més de l'enllaç de la ruta. Us animo també a que ens seguiu a Wikiloc i ens aplaudiu. Vam arribar a Belchite i ens vam dirigir a l'hotel per preparar-nos per anar a visitar el poble vell. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like
i subscriu-vos al canal. Ens veiem al pròxim episodi.